Quin serà el futur de la humanitat? Obre els ulls al que està passant al nostre món avui. After an earthquake killed An earthquake killed her. The climate catastrophe. Oh my God! International conflict. The war killed. protests have started are afraid of being unable to pay their energy bills. Everything has risen. Electricity has risen. How am I going to pay for food for my child? Cada dia, llegint les notícies, et prepares per al pitjor. The nuclear threat. Global famine. Guerra nuclear, un nou virus mortal, un cataclisme climàtic planetari que ens esborrarà de la faç de la Terra. Sota una pressió enorme al fons de la fossa de les Marianes, es produirà una gran explosió que equivaldrà a milers de vegades la totalitat de l'estoc d'armes nuclears de la Terra. I tot això està passant en un moment en què la ciència mundial continua centrant-se en el desenvolupament de nous mitjans sofisticats de destrucció massiva. Aquí està la nostra societat de consum, la carrera per poder i els diners. Quin futur ens espera en aquest cas? Cap. Com podem canviar això? Aquesta pregunta la fan milers de milions de persones a tot el món. Ja no volem tenir por. No volem que ens matin. No volem que els nostres fills pateixin. Com tu pots canviar això? I hi ha una solució. Durant més de 10 anys, la comunitat internacional, especialistes científics d'arreu del món estudien aquesta qüestió i han trobat una solució pràctica que funcioni. Consisteix a canviar el model d'organització de la societat mundial. Es tracta d'una transició suau del model de societat de consum, en el centre de la qual hi ha diners i poders, al model de la societat creativa, en el centre de la qual hi ha la vida humana. Aquesta és una manera eficaç d'acabar amb les guerres i garantir una vida segura i prospera per a nosaltres i els nostres fills. Això no requereix revolucions, tot el que cal és la teva veu. Milions de persones ja hi participen, però el que falta ets tu. El futur que somies és realment possible. És possible en una societat creativa. Uneix-te el 12 de novembre a l'únic fòrum internacional en línia Crisi Global. La nostra salvació està en la unitat. Traducció a 150 idiomes. Transmissió a totes les xarxes socials. La tasca és unir el món en un objectiu. Necessitem una societat creativa. Aquesta és la nostra oportunitat de canviar el món. Uneix-te a nosaltres. Fes realitat el futur que somies.